Punt número 11. Aprovació provisional de l'ordenança municipal reguladora de la venda no sedentària en el municipi d'Ondara. Es tracta d'aprovar una ordenança municipal de la qual no disposaven, reguladora de la venda no sedentària en el municipi d'Ondara i que ve obligat un poc per la normativa europea. És un text que per part de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies s'ha remès als ajuntaments, adaptant algunes coses per part d'algun ajuntament de la comarca i també fer les consultes als treballadors municipals que s'encarreguen d'aquest tipus d'activitat. Per tant, és l'aprovació inicial, sotmetre la informació pública, presentar alguna al·legació i aprovar-la definitivament. Alguna intervenció? Sí, nosaltres anem a recolzar el reglament, que és l'ordenança, no és un reglament. Hem estat revisant l'ordenança, ens pareix una ordenança molt completa, ja avalada per la Federació. I a banda d'això també, perquè sabem, s'ha consultat a la persona que segurament més sap del mercat que es fa en Ondara, que és la Capdevila, i ens ha dit que ell està cert, no? Ens ha dit que ell està conforme i que sembla molt bé. Per tant, l'opinió, nosaltres pensem que sempre s'ha de preguntar a la gent, sobretot a la gent que sap, no? És fonamental, un polític no està inspirat per res de dir. I també considerem que hi ha coses interessants en l'ordenança, com per exemple el fet que es parla de la possibilitat de venda dels agricultors d'Ondara, de les seues produccions, tenint en compte que tots quan passegem pel terme vegem que desgraciadament hi ha molta taronja, molts productes penjats dels arbres i que podria ser una eixida d'alguna manera a aquesta producció, tot i que és un problema molt greu que mereix també un tractament específic i que ens posem a pensar com ajudar i com solucionar aquesta situació. En comissió informativa ja m'ho heu dit que no havia donat la seva aprovació, per tant, també aprovació. Has vist l'informe favorable de Manolo? Va ser mal. 12 a favor, no serà. Una mica. No, s'ha de tornar.